a través de l'Incasòl, a través de seguida surten els que compren, és a dir, l'Incasòl doncs, té una colla de persones d'aquest món, del món que es belluga amb aquests temes del sòl, promotors, etc., que surten pel territori, que primer no ho diuen, però que quan ja fa massa temps que van a veure amb un possible venedor, doncs al final diuen, no, escolta, és que tu som la Generalitat, tu. I allò ja està, només que ho hagis dit amb un, llestos. És possible que el que va comprar tots els primers anys probablement no sapigués què és el que anava, què és el que pretenien fer, perquè, esclar, ell comprava un aquí, un allà, un aquí, un allà. No era un recinte que es deia, escolti, compri aquí. No, comprava terrenys allà on li venien, més o menys per la zona aquella. Jo no sé si votar definitiu Fletxes, no posem amb el foc, el que sí que et puc dir que jo sé que les primeres compres sobretot es feien a través d'una immobiliària, que aquesta immobiliària X venia per aquí, veia pagesos o veia propietaris, els hi comprava el terreny doncs, a un preu, i el que tu dius, després apareixien altres preus, jo no sé això exactament per què anava d'aquesta manera, i que des d'aquí es coneixia, des de l'Ajuntament, des del 2002, que parles, als finals del 2002 devia ser que se'n va començar a parlar d'aquest tema, des de l'alcalde anterior ho sabia. Ara, no ens ho va dir fins, ja et dic, no sé quan devia ser, que ens ho va... Amb dates no me'n recordo exactament, però el primer dia no es conegués, però tampoc donava informació. Deia que hi havia alguna cosa, però tampoc ens deia el què. Havia arribat algun concret, però no era ni oficial, ni realment es podia difondre, i ens van recomanar molt estrictament que no es difongués, que era el primer pla que va presentar Convergència, podem parlar-ne perquè està aquí. És aquest, concretament, que aquí fa una evolució de propostes del 2003 fins al 2006. I ell ho callava i ho negava de que aquí hi hagués alguna cosa. Al final, doncs, per pressió, el que tu dius, doncs, de que un pas t'ho compraven, l'altre també, tothom doncs, donava diferents informacions, al final doncs, es va dir, bueno, doncs, i com ell, una frase doncs, que a mi m'ha quedat molt gravada, que va sortir un dia, em sembla que el diari de Tarragona, deia que ens havia tocat la loteria. Jo el primer que vaig fer vaig parlar amb l'alcalde de l'Arboç, amb el Malla, i em va dir que sí, però que no ho podia explicar. A veure, em va fotre molt mala espina, això, que vinguessin pagesos de la zona d'aquest cim que començava, és a dir, perquè havia aparegut uns senyors a comprar-los la terra a 6 milions l'hectàrea. Em dius que una hectàrea, en aquell moment la terra podia valer 2 o 3 milions l'hectàrea, terra més a més d'oliveres i ametllers, terra més pobra, i jo dic, hòstia, 6 milions, i algú va vendre, cuidado, que jo no sé, ara qui maleeix els ossos. Van dir que en una zona, en un perímetre d'una àrea determinada, farien alguna cosa oficial, i que començaven a comprar terrenys i començaven a tantejar la gent per això. Molt bé, bueno, i què? Dibuixeu-ho, concreteu què és el que preteneu fer. Bueno, ja, al seu moment ja t'ho direm, però guarda la prudència de no aixecar, diríem, que es farà una cosa oficial, perquè realment la gent llavors es dispara amb els preus i no es pot comprar, no? Algú va vendre, i algú va vendre després de passar per aquest despatx. Demanen 30, hosti, 30. Demanen 35, demanen 24. I algú va guanyar molts diners arrel d'això. Però un dia vaig fer, per la primera que vaig tenir, no recordo qui era, tampoc ho vaig explicar, vaig trucar a l'alcalde de l'Arboç i em va dir això, em va dir, sí, aquí hi ha alguna cosa, però no ho puc dir. Dic, cony, ja en tinc prou. Jo penso que un alcalde... Jo penso que això ho van començar malament. Sigui el català del sol, sigui l'Ajuntament, és el màxim responsable, en aquest cas l'alcalde, és el representant del municipi a davant d'allà on sigui. I vol dir representant tant el que té una fàbrica, el que té una peça de terra, com el que té una altra cosa. Per tant, doncs, la gent se'ls ha d'explicar. En el cas meu sí, han vingut a oferir terrenys, també ens han pressionat amb el tema amb el tema de les expropiacions, però bueno, no ho sé, jo no ho vull vendre, no? Jo penso que només sóc el propietari del terreny, no? Vull dir, al voltant meu hi viu altra gent doncs, que serà perjudicada perquè jo vengui aquell terreny quan hi fiqui les naus industrials, no? Això sí, bueno, sí, em donaran una petita morterada que ficaré al banc
però ja veus com està el pati tampoc servirà per gaire cosa, perquè aquí els preus de tot s'apujaran. Jo amb el que em donaran aquí no puc comprar gairebé finques en altres llocs perquè s'han disparat els preus de la terra rústica per tot arreu. L'especulació l'està fent l'administració pública, que precisament hauria de vetllar perquè això no passés, i ha sigut ella la que està actuant com estan actuant els especuladors aquí a la comarca, comprant terrenys que són actualment sol no urbanitzable i sense explicar ben bé què és el que s'ha de fer, quan aquests terrenys segurament, si es fessin tots els tràmits oportuns, quan fos el moment de vendre'ls tindrien un preu molt superior al que ara per ara s'estan comprant. Com hauria d'actuar un govern quan vol fer això? És a dir, com ho ha de fer perquè no se li esveri el mercat? El mercat és el mercat. Si tu estàs subjecte a la llei de l'oferta i la demanda, si tu provoques una expectativa, encara que sigui el govern. En el cas de Cimalsa, la cosa va anar, el meu pare, la meva família tenien un bosc, i aquell bosc tothom ens pensàvem que seria zona rústica, una zona protegida, i està molt a prop del poble, doncs que aquell bosc no es tocaria, diguem-ne, seria una zona verda. El que passa que la història comença que una persona t'arriba a casa, a casa del meu pare, li dona un preu, el meu pare al principi comenta, els fills van dir no vengui, al cap d'uns dies torna a venir i augmenta la quantitat, ens ho pensem, i llavors hi ha un altre pas, és allò de dir una cosa tan irreal, que diu, escolta'm, mira, si arribéssim fins aquí, aquesta quantitat, què li sembla si ens partim els guanys? Sap? La meitat serien per vostè i la meitat per la gent que venien, diguem-ne, a comprar els terrenys. I això és tan, allò que se'n diu, tan legal com tu te'n vas el dia que fan l'escriptura, o a canvi de nom del propietari, i consta que tu has cobrat aquella quantitat. Consta que has cobrat, però realment no has cobrat aquella quantitat, sinó que has cobrat menys, i aquesta diferència és el que es queda la persona aquesta que ha anat en nom de la Generalitat a comprar terrenys, en nom de la Cimalsa. Estem parlant d'una petita porció de terreny respecte a les 300 hectàrees. M'imagino que si això s'ha fet en tots els propietaris d'aquesta quantitat de gent implicada amb el Cimalsa, doncs imagineu-vos els beneficis que no han anat a parar ni la Generalitat ni el poble, o amb el mateix propietari del terreny, sinó que han anat a parar, diguem-ne, a no se sap en qui. A casa, quan vàrem venir a comprar la terra, el camp aquest d'oliveres que tenim, una hectàrea, que ens donen bastants calés, ens van mirar i ens diuen, i què fem amb aquests diners, tios? I allà hi ha arbres que va plantar l'avi de l'avi de l'avi del meu avi, hi ha oliveres supervelles, no? I a vegades, a veure, ara la gent ja et dic, em diran, aquest paio està mig xumbat, no? Però és que és això, arribes allà i dius, tio, ara per culpa meva arrencaran aquest arbre que... Qui sóc jo, no?, per arrencar aquest arbre que fa 1000 anys que està aquí. També em diran que si tothom pensés com jo no es faria mai res, no? Però, bueno, crec que cal aplicar el sentit comú, fer-ho on cal i es pot fer i mirar de respectar-ho tot tal com es pugui, i no com està passant aquí, no?, que no es té en compte absolutament res. Però és una cosa personal ja de cadascú, vull dir, jo no vull vendre això i a casa tampoc el pare, precisament per això, perquè, vull dir, és una cosa que és nostra, sí, però és que només som els propietaris d'això, vull dir, no som res més, no? Allà hi ha tots aquells arbres i hi ha, doncs, uns anys de feina darrere, hi ha tota una cosa, una sèrie de gent que han passat per allà que dirien, hòstia, jo hem pecat tot perquè ara el que facis els calés forrant ets tu. És bestial, perquè estem parlant potser de 7-8 milions de pessetes de comissió per estar un dia parlant amb una persona i allò ofereix tant, és allò que dius, per una hora de conversa que puguis tenir 8 milions o 9 milions de pessetes de benefici. És una bestialitat, tenint en compte que vens no d'una promotora privada, sinó que vens d'un organisme públic. Nosaltres som de la Generalitat.